Nocturnos arriba després d'anys d'investigació sobre la nit del que passa quan arriba l'ocàs del dia. La il·lustradora valenciana Laura Pérez ens parla del simbolisme, del misteri que l'envolta i de les criatures i persones que l'habiten en la seva última novel·la gràfica. Esta vesprada la presenta oficialment a València. La nit és el personatge principal de Nocturnos i Laura Pérez n'ha vist moltes per a seleccionar el que ha dibuixat en esta novel·la. Nits lluminoses o ben tancades, des de la ciutat o a cel obert, des dels treballs nocturns o les històries dels que la dormen. Me parece muy interesante indagar en el mundo de los sueños, porque durante ese momento es un espacio en el que realmente nos acercamos al subconsciente de una manera que no podemos hacer durante el día. Y me nutro de los sueños para contar historias. Las apunto y muchas de ellas aparecen en los libros como también aparecen en Nocturnos. A l'estudi de Laura només confirmem la ressenya que ha fet Paco Roca. Diu que ningú domina el negre i les ombres com ella. Un color, el de l'oscuritat total, que ella veu com una oportunitat. Comencé como ilustradora poniendo todo color. Prácticamente no había negro, ni siquiera la línea era negra. Pero poco a poco fui descubriendo el poder del negro y poder de la ausencia. La noche, la oscuridad es una metáfora para inventarnos historias. Todo aquello que no se te muestra te lo vas a imaginar. Entonces el uso del negro en el còmic yo lo veo siempre como que ahí tienes la oportunidad de imaginar lo que tú quieras. Traços que no entenen de fronteres. Acaba de tornar de Washington perquè les seues novel·les es publiquen ja en anglès. La primera està, Oculto, del 2019, que juntament amb una altra de Paco Roca es troben en la llista dels 50 millors còmics del 2024, segons la Biblioteca Pública de Nova York.